xarxa Tecnio es una apuesta muy importante de la Generalitat con el objetivo de mejorar la transferencia de tecnología entre los grupos de investigación y las empresas y contribuir al desarrollo empresarial e industrial de Cataluña. En el parc de recerca hay 16 grupos Tecnio, de ellos 11 pertenecen a la Universidad Autónoma de Barcelona y 5 son del Consejo Superior de Investigaciones Científicas, que está representada en el parc bajo diferentes centros de investigación. Estos grupos trabajan en tecnologías de la comunicación, de la información, medio ambiente y biomedicina, tecnología alimentaria y sanidad animal. Pertany a la xarxa Tecnio aporta diversos beneficis. Per començar, pertany a una xarxa. I l'altra és la marca que et dona el reconeixement que moltes empreses catalanes, inclús fora de Catalunya, ens estan reconeixent. Els fruits bàsics han estat aprendre el llenguatge de les empreses. També la visió aquesta molt més de promoció empresarial i de difusió de les nostres activitats. I també poder ajudar-nos en aquesta projecció a l'exterior i en els nostres projectes d'internacionalització. El fet de pertànyer a Tecnio ens ha ajudat molt a establir noves col·laboracions amb la indústria per desenvolupar productes en nous projectes de rellevància tecnològica. Ens ha ajudat a fomentar la transferència de coneixement amb una mentalitat més empresarial, desenvolupant un pla de màrqueting i implantant un sistema de qualitat. Ens ha permès canviar la forma de treballar. Tenir una certa mentalitat de cara a l'empresa. I, en conseqüència, més possibilitats de trobar i de tenir contractes amb el món empresarial. I activitats de networking. És una activitat, diguéssim, important que creiem que potencia el futur del nostre equip. Bajo el paraguas de grupos Tecnio intentamos sobre todo que estén todos aquellos grupos que tienen capacidad para trabajar con las empresas, que tienen vocación de transferencia y también estamos estimulando la creación de lo que llamamos pregrupos Tecnio, que son grupos emergentes que poco a poco van adquiriendo esas capacidades.